Estem aquí de nou, resistim i no sabeu ben bé la força que teniu a nivell de Catalunya. Perquè aquí no sou els que sou 40 o 50, no ho sou. Sou milers i milers i milers de catalans. Esteu amb l'ànima de tots, des de la presidenta del Parlament de Catalunya, Laura Borràs, fins a l'últim militant dels CDR de qualsevol punt de Catalunya està amb vosaltres. I això ho heu de tenir molt clar. Avui portava una cosa, però dissortadament se m'ha borrat. Aquestes coses que passen al Twitter. Us portava la carta que Salvador Puig Antic, que ahir va fer 48 anys del seu assassinat, us la portava, li va escriure a Margalida, a l'última carta que va escriure des de la Model. L'he perdut, ho sento, bueno, l'he perdut, està dins de Twitter, no hi ha forma de trobar-la, és igual. També us vull recordar que avui és 3 de març. Aquesta data és molt important. Avui és el dia en què el gran Manuel Fraga Iribarne, per tant, PP, van massacrar els obrers de Gasteiz, i el dia en què Lluís Llach va fer la gran cançó Campanades de mort. Un record a la resistència revolucionària dels treballadors de Gasteiz van ser assassinats i massacrats. Això també ho hem de tenir present i ens hem de recordar. Avui també és el dia, un dia més, en què no hem de defallir. És un dia més en què Meridiana ha tornat a tallar, en què tots vosaltres heu tornat a demostrar que la il·legalitat que està fent la Conselleria d'Interior de la Generalitat de Catalunya, el jefe d'aquests senyors, el senyor Helena, el segon jefe, el senyor Amorós, els està... Home, mira, aquí en tenen... Bueno, sí, així no és aquesta. Bueno, si voleu, us llegeixo l'última del seu germà. Me la passen aquí. Aquí està. La carta, hombre, menys mal, un moment. Vale. Un segon, perquè jo tinc una edat. I sóc un tegato, perdó, ja no m'hi veig. Em deixeu? A veure, això està en anglès, no? Sí, això està en anglès. Exacte, és aquesta. I és molt curteta, i diu així: Salvador Puig Antic, l'última carta que li va escriure a la seva estimada, a la Model, la Margalida, la gran cançó de Margalida musicada per Joan Misà, el nostre gran poeta romàntic. Diu així: estimada Marga, una vegada més ens tenim que separar, tal vegada definitivament. El que diguin uns senyors que parlen una llengua que no entenc té tot l'aire de venjança. El fet important és que a nivell de sentiments ningú pot trencar-los. Comprendràs que sembla fàcil, molt difícil, que se'm faci molt difícil dir-te tot el que voldria. Les paraules no surten. Ànim, xiqueta, serà un cop fort per tu, però no dubto que a poc t'aniràs afirmant com a persona. T'estima, Salvador Puig Antic. Gràcies. Un aplaudiment per ell, perquè malgrat la seva il·lusió llibertària, quan diu aquesta carta, l'última, i reflecteix unes paraules d'amor, et diu: aquesta gent que no entenc que em parla en llengua estranya. És per això que el moviment MIL era un moviment d'alliberament nacional, però també català. És per això que el company de lluita de Salvador Puig Antic, i això s'ha de saber, Oriol Soler Sugranyes, quan es va escapar de Segòvia amb el company del FAC, Carles García Soler, que es van escapar de Segòvia, anaven a integrar-se amb la gent de Catalunya Nord una altra vegada al FAC, al Front d'Alliberament de Catalunya, en aquell temps. Per això la CNT, per això molts moviments llibertaris, no van voler reconèixer mai els MIL i van deixar morir a Salvador Puig Antic. I només els moviments revolucionaris independentistes, com el PSAM Provisional, com el Front Nacional de Catalunya de l'època, parlem del Front Nacional de Catalunya històric, són els que es van bellugar, els que ens vam bellugar per la salvació de Puig Antic, però ja estava feta la sentència. Penseu que havien assassinat, havien donat mort feia poca a Guerrero Blanco,
i Franco havia de demostrar, havia de demostrar que ell era la pixada, pixava més fort que ningú. El mateix Puig Antic li va dir a les seves germanes, perquè això m'ho van dir les seves germanes en un acte que vaig fer per Òmnium a Sants, amb les seves germanes, amb les dues, em van dir que el Salvador, quan van matar el Carrero Blanco, el mateix Salvador Puig Antic els va dir: noies, aquí m'han sentenciat a mort. O sigui, ell ja tenia molt clar que el matarien. Però això no vol dir que la seva lluita revolucionària, el seu deure revolucionari, estigui amb ànima de tots nosaltres, continuar la lluita. No abandonem la lluita. Mai. Mai. Perquè som llavor de futur. Perquè això passarà. Perquè avui hi ha uns senyors que ens reprimeixen i demà aquests senyors estaran al nostre costat perquè hi haurà uns altres, perquè ja la lluita d'avui el que hem aconseguit l'1 d'octubre. L'1 d'octubre va venir gràcies als que vam lluitar als anys 70, als que vam morir en Terra Lliure, als Martí Marcó, als Fèlix Goya, tota aquesta gent. De gràcies a aquella gent ha vingut l'1 d'octubre. Gràcies a la nostra resistència tindrem independència.